músics de la germandat Captiu Dolors de Mataró. Interpreten Confinats, una marxa típica per fer arribar la Setmana Santa a les xarxes. Són les úniques imatges de les processons que podrien haver estat i que no seran. A Catalunya hi ha més de 70 confraries que aquests dies viuen resignades al via crucis de la pandèmia. Però lluny de quedar-se de braços plegats, han començat a organitzar actes solidaris com els dels natzarens, que han desfet els seus vestits típics per fer-ne mascaretes. Hi ha moltíssimes experiències, moltes d'elles molt interessants, i sobretot aquests dies, malgrat d'oferir recursos a les xarxes, també hi ha tot aquest tipus d'iniciatives que estan sorgint i que es crida que tothom s'hi sumi. Justament avui, membres de les Germandats de Mataró han anat a l'Hospital de la Ciutat a entregar als sanitaris caixes de rebosteria casolana típica de Setmana Santa per agrair la feina que fan contra la Covid-19. Quiero dedicarle esta saeta a toda esa gente maravillosa que están encerrada en su casa. I les típiques saetes d'alguns veïns que normalment cantarien a peu de la imatge de Jesucrist, ara les canten als balcons o al menjador de casa i les passen als grups de WhatsApp. Com també aquests passos de clics per explicar la Setmana Santa als nens. En total, a Catalunya s'han anul·lat 205 processons i tothom ja pensa en la Setmana Santa del 2021. Andalusia es planteja en recuperar-les quan s'aixequi el confinament, però aquí no. A Catalunya, fins on se sabem, ningú s'està plantejant aquest debat. Ja vindran altres Setmanes Santes.